I bon dia a tothom, gràcies per ser aquí. Avui sí, ja podem presentar els pressupostos d'aquest any 2026, després de negociar i d'incorporar diferents peticions dels grups de l'oposició i que en alguns casos ja estan treballant i en d'altres ens hi posarem al llarg d'aquest any. Ho fem amb humilitat i amb la mà estesa cap a l'oposició, perquè som un equip de govern en minoria i pel bé d'aquesta institució i d'aquesta illa. Hem treballat amb determinació i tenim molt clar quins són els nostres objectius. Aquests pressupostos són uns pressupostos realistes, responsables i pensats per executar-se. Són uns pressupostos que posen en el centre les famílies, els joves, els treballadors de l'administració que sostenen els serveis del dia a dia i les diferents associacions, entre elles la de les persones majors. Hem treballat aquests pressupostos amb criteris claus i clars: prudència econòmica, control de la despesa i priorització del que és essencial. Invertim en cohesió social perquè ningú quedi enrere. Invertim en territori i sostenibilitat perquè estimar aquesta illa també és cuidar-la. Invertim en educació, esport i cultura perquè no són una despesa, són futur. I invertim en una administració que funcioni millor, que doni respostes i no problemes. Vull agrair especialment la feina del conseller d'Hisenda i de tot l'equip tècnic, perquè s'ha fet una feina rigorosa, discreta i molt responsable, lluny de titulars i protagonismes. Tot i que el vicepresident Serra ha estat discret, fa temps que escolta propostes, aportacions i ha estat obert a millorar allò que era millorable. En contra d'allò que algú hagi volgut fer veure, sí que hi ha hagut i hi ha diàleg i negociació amb totes les parts. L'única excepció ha estat la del conseller no escrit, que ha decidit no participar d'aquest procés ni fer cap aportació. Aquests pressupostos donen estabilitat a la institució i seguim sense hipotecar l'administració perquè mantenim a zero l'endeutament. En resum, presentem uns pressupostos que pensen en el dia a dia de la gent. I ara sí, deixo la paraula al vicepresident Serra perquè ho expliqui amb més profunditat. Gràcies, president. Bé, el primer de tot que vull començar és donar les gràcies a Gent per Formentera i al Partit Socialista. Amb ells hem mantingut una relació de diàleg, un to propositiu per millorar sempre aquests pressupostos. Nosaltres sempre hem estat oberts a rebre qualsevol suggerència i qualsevol millora en aquests pressupostos i, per tant, els vull agrair l'acord amb què hem arribat per poder dur endavant aquests pressupostos que beneficien principalment a la gent de Formentera, beneficien a la gent de Formentera en tot allò que és necessari. Recordem que és molt important que el pressupost vagi endavant, significa que podem ajudar a tot el teixit associatiu, a tots els clubs, a tots els esportistes, és a dir, als empresaris, al sector comercial, és a dir, que és molt important que aquests pressupostos vagin endavant i per això sempre hem mantingut aquesta mà estesa per poder treure-los endavant. Si cas començarem, nosaltres l'únic que farem és donar les xifres més importants, les xifres globals, que considerem que són les més rellevants del pressupost per aquest 2026. Estem parlant d'un pressupost de 49,2 milions d'euros, que suposa una pujada d'un 8,40% respecte a l'any passat i d'unes inversions de 7.219.000 euros, que suposa també una pujada d'un 44,79%. És precisament aquesta pujada en inversions de finançament que rebrem per poder fer obres a Formentera que fa que aquest pressupost també pugi en aquest import que està ja prop de 50 milions d'euros. Dins d'aquestes inversions
Tenim les importants, algunes d'elles ja estan en execució i altres s'hauran de començar durant aquest 2026. Tenim l'adequació del carrer de Punta Prima dels Pujols. Tenim la renovació del dipòsit d'aigua potable del Camarí i també de nous punts de càrrega pels camions. Tenim la millora de les pistes esportives, ombres i també millores, diguem, de l'àmbit del Col·legi Mestre Lluís Andreu i del Col·legi de Sant Ferran. Tenim el conveni carreteres, que estem a punt ja d'adjudicar s'obra. Per enguany és 1,5 milions, però s'obra total són 2.600.000. Tenim el projecte d'idees per dur endavant el Centre Cultural de Sant Ferran. Llavors veureu que hi ha una partida de 500.000, llavors ja és per la redacció del projecte del futur Centre Cultural de Sant Ferran. Una infraestructura molt necessària, que ja tenim pràcticament també per licitar, que és l'ampliació cementari per un valor de 600.000 euros. Tenim l'adequació també de l'avinguda Joan Castelló Guasc, per un import aproximat d'uns 500.000 euros. Tenim el projecte també de l'unió de l'avinguda 8 d'agost, finalitzar l'avinguda 8 d'agost, que queda un tram. Tornem a recuperar els pressupostos participatius. Tenim pendents també de finalitzar coses que varen quedar d'anys endarrere i que per enguany també hem afegit una partida de 100.000 euros. I dins la part també de patrimoni, la redacció del projecte de restauració de la Torre de la Guardiola, que també està en molt mal estat. Llavors, en quant a ajudes, parlant en global, tenim una partida de 2.917.700. Això suposa un increment de redó de 396.100 euros, que suposa un augment de 14,5%. Això es fa en dos tipus. Hi ha les ajudes directes, que van a recuperació i promoció del patrimoni, a majors, a igualtat, a sector primari, a cultura i promoció de les tradicions, a clubs i associacions esportives, a l'impuls al teixit comercial i a la cooperació solidària. Aquestes ajudes pugen a 1.010.200 euros. I llavors hi ha també les subvencions per concurrència que van destinades a benestar social i educació, van destinades a comerç, patrimoni i sector primari, van destinades a joventut, majors i igualtat, a habitatge, a medi ambient i mobilitat i a cultura i esports. Aquí parlam d'1.907.500. També dins la part d'organitzatiu i de personal hem reforçat algunes àrees. La veritat és que el Consell de Formentera necessita anar reforçant a poc l'organització i hem posat les més principals, que és la unificació i el reforç de l'àrea d'inspecció, una àrea que és molt important i que té que tenir una activitat d'inspecció, sobretot per aconseguir el tema vivenda, el tema medi ambient, que és important a nivell organitzatiu del Consell. Tenim també el reforç de seguretat ciutadana per la incorporació de més agents de policia local. També estem reforçant l'àrea de contratació, que és una àrea també vital per a aquesta casa. També fem un reforç de l'àrea econòmica, perquè, com hem dit, ja estem en un volum ara mateix d'aquest pressupost d'alrededor de 50 milions d'euros. I aquesta àrea no ha crescut pràcticament molt poc en tots aquests anys i el volum de feina avui en dia és molt gros. I el reforç amb habitatge, que és un dels principals problemes de l'illa Formentera, en la qual hem de posar el personal necessari per poder ajudar la gent i poder aconseguir, a poc, entre les mesures que anem prenent de cessió de terrenys i construcció d'habitatge, també l'assessorament i l'ajut des del Consell de Formentera. Això serien les xifres més importants d'aquest pressupost, que en l'acord que hem arribat es durà a ple el pròxim dimarts, dia 20, i que donarà la continuïtat en aquest Consell i és tan important.